No totes les herències són iguals. A banda de patrimoni o diners, també podem heretar poders digitals. I aquesta persona representant tindrà les facultats que li doni el testador. Pot tancar els comptes, si pot demanar el contingut que ja ha depositat als webs o a les aplicacions, si vol esborrar el contingut. I això inclou xarxes socials, els meus codis d'accés, bé documents gràfics, tipus fotografies o vídeos, drets d'autor. Aquest contingut digital pot ser immens. La inclusió de clàusules digitals als testaments va en augment. Comencen a arribar les generacions digitals a l'edat de fer testament, que sí que tenen la inquietud de regular el contingut digital, perquè normalment tenen moltes coses incorporades a les xarxes. Yo ho faría, pero amb una persona de confianza. Es de verdad muy necesario. De hecho, hoy creo que todos estamos conectados digitalmente a través de un teléfono. Totes les contrasenyes que tinc guardades a una cuenta de Google, pues sí, voldria que se'ls quedés algú de confiança, sí. Cada vegada serem més conscients que els nostres béns són també béns digitals i tenen una vàlua econòmica. Parlarem de diner electrònic, perquè parlarem de criptomonedes, parlarem de tokens, parlarem d'art digital. Un marc regulador que haurà d'avançar al mateix pas que avança el món digital.